Sabies que Sofia Loren i Charlton Heston han immortalitzat el romànic català, potser sense saber-ho? Romànic de cinema? Segona part. Qui ens ho havia de dir? La superproducció El Cid de 1961 sobre Rodrigo Díaz de Vivar. Bé, a la pel·li diuen Rodrigo. Don Rodrigo. Rodrigo. El Cid campeador. Sí, l'heroi llegendari de la Reconquesta a la península Ibèrica al segle XI és una pel·lícula italoamericana plena de decorats que recreen o reprodueixen el nostre romànic, el romànic català. Per exemple, a l'escala per on baixa tota l'estona Doña Ximena, l'esposa del Cid, hi podem veure clarament la imatge del baldaquí de Tost, de l'Alt Urgell. Ai, sí. Però a més, a les estances del Palau de la Jove té constantment al darrere una imatge de Sant Miquel matant el drac i sí, també pertany al romànic català, en aquest cas el frontal dels arcàngels. Fort, eh? Quan Charlton Heston es bat en duel contra el comte d'Orgaz, què hi trobem al darrere? Patapam, el brodat de la creació de Girona. Tot nostre. I també el que s'intueix com el frontal de Durro, obra molt violenta, ben adient per l'escena de carnisseria medieval que està succeint en aquell moment. Però això no és tot. El monestir on es refugia Sofia Loren i on es retroba al cap dels anys en una escena molt romàntica amb Charlton Heston té un claustre decorat amb diferents escenes de la Mare de Déu. I en aquest cas tenen com a claríssim referent el nostre frontal de Santa Maria d'Avià, que també apareix, per cert, en escenes del dormitori de la infanta Doña Urraca, en català la pubilla garça. O sigui, que si aneu al Museu Nacional d'Art de Catalunya o a la Catedral de Girona, podreu veure, entre altres coses, obres d'art que han inspirat decorats del Hollywood dels anys 60. És que quan ens hi posem, salut i romànic.